Des de Mallorca, com a president de l'Obra Cultural Balear, vos anima a tots a participar de la iniciativa 21 dies en català. Aquesta iniciativa, que surt del col·lectiu Mantenc el català, mos proposa a tots usar de manera continuada durant 21 dies la nostra llengua. Per què 21 dies? Perquè és el temps que s'estima que necessitam perquè un hàbit se consolidi. I és que l'objectiu de la campanya és precisament aquest: adquirir l'hàbit de no canviar de llengua en aquelles situacions en què habitualment avui en dia ho feim. Començaríem dia 23 d'abril i duraria com a mínim fins dia 13 de maig. Ara bé, es tracta evidentment de mantenir i adquirir un hàbit que ha de perdurar independentment del final d'aquesta campanya. Vos animam a tots a formar part d'aquesta campanya. Fora por, que segur que entre tots ho aconseguim.